qui pogués tocar les estrelles. Des de temps immemorials, els punts de llum en la immensa foscor inabastable del cel ens han fascinat. La nostra llengua així ho demostra. Veiem les estrelles quan ens donem un cop. Tenim bona o mala estrella depenent de si ens acompanya la bona o la mala sort. Volem comptar les estrelles quan perseguim un impossible. Algú que neix estrellat és desgraciat de mena. I a l'inrevés, diem que ha nascut una estrella quan algú nou irromp amb una força suprema. Estels i estrelles de la mà de l'atzar, de la gravetat, de la massa i de l'energia, llums de la saviesa popular. Però res com allò que va dir l'astrònom Harlow Shapley l'any 1929. Som pols d'estrelles. I això és, pols som i en pols ens convertim. En pols d'estrella, òbviament. Qui pot dubtar que la vida estel·lar és una matèria apassionant i enlluernadora? La veu còsmica. Capítol 3. Formació estel·lar. Benvinguts a La veu còsmica, una trobada local, de base universal, de mires telescòpiques i importància relativa. En cada capítol, el poeta Esteve Plantada, el músic Joan Garriga i jo mateix, Lluís Galbany, des de l'Astrofísica, ens apropem als misteris de l'univers de la mà dels científics i científiques que millor el coneixen. Avui parlarem de les estrelles, amb una de les majors expertes del tema que lidera recerques internacionals des del nostre país, la Gemma Busquet. Gemma Busquet és professora a la Universitat de Barcelona i és experta en observacions de les primeres etapes de formació i evolució d'estrelles i sistemes planetaris. Hola, Gemma. Benvinguda a La veu còsmica. Hola. Hola, Lluís. Hola, Gemma. Hola. Hola. Sou molts els científics i científiques que us dediqueu a estudiar la formació d'estrelles, les estrelles en si, també, però ens podries dir per què és important aquesta recerca i quina informació n'extraieu? Sí, doncs estudiar, no?, investigar el naixement de les estrelles, doncs per mi és important per entendre, no?, per conèixer l'origen nostre, el nostre origen del sistema solar, del Sol en si, no?, que és la nostra estrella, però també dels planetes i després, doncs, a la Terra, no?, el per què també s'origina la vida, no?, aquí. Segurament hi ha molta gent que ens escolta que mira el cel. Bueno, no sé, o poca gent que ens escolta, però d'aquesta poca, molta de la gent, de la poca gent que ens escolta, que mira el cel i veu els punts de llum i pensa, bueno, això són estrelles, però el que poder canvia una mica la visió, o que no s'ha plantejat mai, és que en aquell moment s'estan creant milions i milions d'estrelles en tot moment. Llavors, ens podries, bueno, bàsicament, així un esquema de com es crea una estrella. Sí, sí, sí. A veure, de fet, no, això, el que tu dius, no? Si a les ciutats no, però si te'n vas a la muntanya, no? O per aquí al voltant d'on estem, doncs tens una nit sense núvols, no? I ja podem veure, no? Podem veure la Via Làctia, podem veure, no?, aquesta franja, no?, tota blanquinosa. Tot això són milions i milions, no?, d'estrelles que estan, no?, molt juntes en la nostra galàxia. Però dintre d'aquesta franja, si observem també bé, veiem que hi ha unes zones que són fosques, que els nostres ulls no veiem res, no? Allà són totalment opaques, a la llum visible no es veu res. Aleshores, aquestes zones fosques són precisament els bressols de les estrelles, és on neixen les estrelles, on es van creant, i les estrelles s'han creat en el passat, però ara mateix també se n'estan creant. És un procés continu, que no para. O sigui, neix una estrella, creix, mor, tornen a néixer altres estrelles i així es va fent tot un cicle. I d'aquests núvols que ens estàs parlant, del núvol com creix, no? O sigui, el procés mateix d'anar al gas del núvol, això ens ho pots... Sí, clar, tenim un núvol, no és com els núvols, no?, de la nostra atmosfera, però podem pensar, no?, que són similars, perquè en la nostra atmosfera tenim ja gas, hi ha pols, i llavors, doncs, a aquests núvols el que els hi passa és que si hi ha alguna pertorbació externa o interna, però fa que col·lapsin. Aquí la gravetat sempre és la força, no?, que domina sobre tot. Els núvols, aquests, et refereixes a aquests punts que has dit que no veiem estrelles?
Exacte, aquests, aquests no són punts, eh? Són regions... Aquests espais que no hi ha estrelles, que has dit bressols, són núvols. Això són núvols moleculars, o sigui, el terme científic és el, són núvols moleculars, perquè estan fets de molècules. És gas en forma molecular. I després també hi ha partícules de pols. Aquest núvol hem de pensar que no és tot uniforme o homogeni, no? Sinó que està format, no?, per diferents grumolls, no?, que li podríem dir. I... ja sigui, per exemple, perquè tens una interacció propera per un altre núvol, o hi ha hagut una explosió de supernova, no? Qualsevol agent, no? Qualsevol pertorbació, no? Li creen el núvol que comenci a col·lapsar sobre la seva pròpia gravetat. Aleshores, clar, al col·lapsar va concentrant tot el material que hi ha al voltant, tot aquest gas, tota aquesta pols, el va concentrant en un punt, no? Diguem, més o menys en un punt. I aquí és on es va creant, on neix l'estrella, no? Abans de que, de que puguem veure nosaltres l'estrella, no? Amb els nostres ulls, li diguem que és una protoestrella, no? Quan encara no s'ha creat o quan encara no ha començat a cremar l'hidrogen, diguem, no? Com el Sol. Les reaccions de fusió nuclear i així. Llavors, tot el d'abans és una protoestrella. Encara no és estrella. Hi ha un moment... Clar, hi ha un moment, va acumulant la material, cada cop hi ha més temperatura, quan hi ha les condicions adequades, no? Que una certa temperatura és quan tots aquests àtoms, no, d'hidrogen, quan comencen a haver-hi les reaccions nuclears i ja sí que s'inicia, no, tot el procés. O, bueno, diguem que tenim l'estrella feta, no, com el Sol. S'engega la bombeta. Sí. Però, i Gemma, tu aquest procés l'has vist? L'has pogut veure? Clar, veiem... Diguem que podem fer fotografies, no, del procés. Va. No... I si en tens moltes, doncs pots anar fent... com la pel·lícula del que està passant. Clar, però... quan duraria? O sigui, entenc que vols dir això. Clar, nosaltres amb el telescopi no podem anar fent un vídeo de no, com no, passar, però... clar, és que és un procés que dura milions d'anys. O sigui, que es formi una estrella no es forma així en un moment, sinó que són, és un procés que són milions d'anys. Perdoneu que torni el grumoll, eh? El núvol, eh? Sí, i els grumolls. Sí, perquè hi ha una cosa molt interessant, és que tu podries dir, per exemple, et pregunto a tu, no? Grumolls, el núvol grumoll, es van creant estrelles. Com es crea, quines estrelles naixeran d'allà? Comentava la Gemma que depenia de l'entorn, després que canvia, tal, no? Però quin tipus d'estrelles es crearan, això? Tu creus que se pot saber? Home, sí, no? Sí, no? Clar, no? És que hi ha un concepte molt interessant, jo ho trobo molt interessant, que és lo... Bueno, diem el nom, funció inicial de massa, no es diu, però sí. Que el podries explicar, perquè té a veure amb, aquest, amb aquesta creació del núvol. Sí, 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 clar. Bueno, la funció inicial de massa és un concepte, no?, molt tècnic, no?, molt científic i molt específic, no?, però podem parlar de que hi ha una distribució, no?, tenim una distribució d'estrelles que tenen diferents masses. El Sol és una estrella molt normal i llavors hi ha estrelles que són molt més grans que el Sol, molt més calentes que el Sol, i aquestes són poques. I, en canvi, hi ha també estrelles, no?, molt, que són més petitones i més fredes, i aquestes en tenim moltes. Per tant, hi ha més tot un... que normals. Més, sí. Més quantitat. Sí, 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 n'hi ha més quantitat. Tot funciona igual, no?, tot arreu. És que això és lo interessant. Això és lo, sí, que és lo sí, interessant. Hi ha això. Hi ha tota aquesta distribució amb moltes masses diferents i amb el nombre d'estrelles. Sí, sí, del mateix núvol. Del mateix núvol. Del bressol neixen exacte. Estrelles poques molt grans i moltes moltes molt petites. Molt petites. Exacte. I estranyes. Sí. Sí, i això no passa en un lloc en concret, sinó en molts núvols passa això. Es veu que hi ha aquesta distribució i que més o menys és semblant a... I totes les estrelles tenen sistemes planetaris al voltant? Clar. Vull dir, no ho sabem perquè no hem pogut... No, clar, totes no ho sabem. No hem pogut fer-ho... Però en general... De fet, del nostre entorn, no? Del nostre entorn proper... De les que veiem? De les que la majoria tenen sistemes planetaris. Clar, hi haurà moltes que potser encara no tenim la tecnologia per veure si tenen o no planetes, i llavors, doncs amb els anys també ho anirem sabent. Clar,
estem limitats, no?, al que tenim al voltant. Llavors serà interessant, no?, veure què passa en el futur, què passa amb estrelles més llunyanes, amb estrelles que siguin molt més massives, 40 vegades la massa del Sol, tenen planetes també o no. O sigui, ara les estrelles que sabem que tenen planetes en realitat són molt semblants al Sol. No hi ha masses diferències. I la majoria són, de fet, més fredes que el Sol i més petites que el Sol. Llavors, clar, hem d'anar... Sí, perquè n'hi ha més i perquè és el que tenim també al nostre entorn proper del Sol. Tothom ens porta el Sol. Mm. Perquè sí. Segurament és l'estrella que tothom coneix millor, clar. No? És evident. El Sol és una estrella de referència per nosaltres, perquè és la nostra, o la nostra no, que és la que nosaltres som. Nosaltres formem part, no? Sí. D'ella. I fixa que has dit una cosa, que no sé si l'heu... Però això ho fa molt els astrofísics, no?, que parlen amb unitats, no? Diu, això surt a les notícies, no?, que els americans sempre fan servir camps de béisbol o camps de... 40 vegades la 40 massa. 40 vegades, sí. No sé què. Ja ha dit ella, una estrella 40 vegades la massa del Sol. Perquè el Sol és una referència, és el que fem servir de referència per... Sí. O sigui, són unitats. Són unitats, exacte. Fa servir el Sol com a mesura. Com, sí, sí, com els tamanys també, no?, de les estrelles amb radi del Sol. Exacte. Aquesta estrella és grossa, tant radi solar, tanta massa solar. Sí, sí, tot es fa en referència per tenir... És més fàcil, no? Si t'ho diuen en quilos, no saps què dius. No, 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 clar. És entranyable, el Sol. Sol solet, diguem-ho a veure. No, perquè a més és fàcil, no? Més massiva que el Sol, menys massiva que el Sol. En quilos és el que tu dius, no? Hauríem d'estar pensant molt més. Tornant al núvol... No, però quan deien això del bressol... El bressol, que has dit que tenia una dimensió molt gran... És una dimensió equiparable al que seria un sistema? Més. Més que un sistema. O sigui, en aquest bressol surten diversos sistemes estel·lars. Si estem parlant de quantes estrelles es pot crear en un núvol... Clar, depèn del núvol, però són centenars, milers, clar, ara ja no existeix aquest núvol, saps? És a dir, en la creació d'estrelles es difumina el núvol. Clar, clar, acaba desapareixent. Bueno, es difumina, cau allà a les estrelles. Sí, cau sobre les estrelles, diguéssim. No tot, una part. I la nostra galàxia formava part d'un núvol amb moltes galàxies o... Ja, no, un núvolet. O la nostra galàxia en si era un núvol i... Això ja és més enllà del que jo faig, o sigui, de nivell... És l'altre programa, Joan. Doncs precisament, Gemma, tenim un missatge. Un parell. Un parell de missatges. Mira, ens ha enviat un missatge a Màrius Serra, que és el següent. A mi sempre m'ha cridat l'atenció qui posa els noms a les coses, allò que els antics en deien l'onomateta. En el cas de la ciència... Tota la botànica i la zoologia té un sistema de nomenclatura en el qual hi entra fins i tot el nom del descobridor, i pot entrar Nabokov amb una de les papallones que va descobrir. En el cas dels huracans, ho veiem cada dia, fins i tot s'ha codificat que s'han d'alternar noms masculins i femenins seguint les lletres de l'alfabet. La meva pregunta és, en el cas de les estrelles, quan se'n forma una i s'observa, qui li posa el nom i de quina manera? Bueno, bona pregunta. Clar. A veure, jo crec que almenys ara, jo no estic al cas, saps, de si hi ha un sistema superestablert de com posar nom a les estrelles. Generalment es fa a partir dels catàlegs, i dels catàlegs molts cops de l'instrument que ho ha observat o del satèl·lit que ho ha observat, no? Hi va haver, doncs, ja fa anys, el satèl·lit IRAS, i era va anar mapejant tot el cel, i les estrelles les anava classificant amb un codi IRAS, i després tot un codi que eren les coordenades de l'estrella. Hi ha hagut altres catàlegs, o, per exemple, amb constel·lacions, doncs, de fet, hi ha estrelles que tenen diferents noms. Una mateixa estrella se la pot conèixer, no?, com que hi ha la Beta Pictoris, no?, o diferents... Després hi ha l'Alfa, se'ls hi posen els noms de les lletres, no?, gregues, i depenent també de constel·lacions que estiguin. Hi ha la nomenclatura popular, no?, la típica, la...
que poses aquí, no? Com l'estrella polar, el sol... Clar. I llavors ja la cosa més científica, no? Més tècnica. Sí, però... Sí. Però això que pregunta, no?, precisament en Màrius, de quan neix una estrella, quin nom se li posa... Doncs aquí és una mica... O sigui, és difícil de contestar, perquè jo et diria que quan la identifiques, no?, que, o quan l'observes i que hi dius, ah, mira, aquí és una nova estrella que s'està formant, normalment li poses un com un codi. Un codi establert de la... De la com es diu, la IAU, la Unió Internacional, vale? Astronòmica, que simplement... és un codi de números que indiquen les coordenades d'aquell objecte, d'aquella estrella. Però llavors ja hi deuen haver-hi també altres coses. Jo tinc una altra pregunta d'aquest sistema estel·lar binari, de, no del Màrius Serra, sinó de l'Àlex Serra, que és un músic i cosmonauta. Molt bé. D'aquí. Diu així. They say we're made out of stardust, and I would like to hear a little bit more about this. Totalment, té tota la raó, no? En el que, o sigui, es diu, no? Estem fets d'estrelles, no? Som pols d'estrelles. Sí, bueno, perquè venim d'aquest núvol, tots, no? O sigui, quan... Ja, però el núvol no és l'estrella. No, però el núvol forma l'estrella. Llavors, en l'estrella... Però nosaltres passem per l'estrella o venim del núvol? Pregunto. Clar, a veure, abans de l'estrella hi ha el núvol, saps? Ah. Llavors, imagina't, el núvol, gas, pols, vale? Estrella? Tens grumolls, es forma una estrella. Aquesta estrella... Patam. Aquesta estrella acumula material i en aquest procés d'acumular material, a més, el que passa... aquí ho, bueno, ho enllaço, no?, amb que estem fets, no?, de pols d'estrelles... Quan acumula el material, l'estrella més està rotant, està girant sobre si mateixa. Llavors, aquest material el que fa és que crea tot un disc, que es diu un disc d'acreció, al voltant de l'estrella. I en allà s'acumula les partícules de pols, s'acumula el gas i tot va girant, tot aquest sistema. Aleshores, en aquest disc és on es fan els planetes, on neixen els planetes. I aquests planetes neixen precisament... de la pols que hi ha en el disc. Aquests, heu d'imaginar-vos que inicialment tenim partícules de pols que són microscòpiques o fins i tot nanomètriques, o sigui, de tamanys super, super petits, que, mica en mica, per molts processos que hi ha allà, es van ajuntant amb altres partícules i van creixent. És tot un procés que va creixent cada cop passes de partícules de nanomètriques a després tenir partícules de mida de centímetres, de mida dels metres, de quilòmetres, i d'allà, per exemple, és d'on surten els planetes com la Terra, no? Tots els planetes del sistema solar, no? Els planetes que estan fets de roca, els planetes rocosos, venen d'aquesta pols que s'ha anat ajuntant i que ha anat creant planetes. És a dir, el que no ha anat a parar la caldera... O sigui, el que no ha anat a parar dintre del Sol s'ha anat formant allà un planeta. Després, a més, el que passa és que el Sol, bueno, el tenim, viurà molts i molts anys i arribarà un moment que hi haurà una explosió, explotarà, i en aquesta explosió traurà, no?, eliminarà o expulsarà capes del Sol que retorna al medi, ho retornarà a l'entorn. Llavors, aquell medi del voltant tornarà a tenir partícules de pols, tornarà a tenir gas i crearà una nova generació d'estrelles. Es recicla. Llavors, hi ha tot un cicle, no? És tot un cicle del gas i la pols que va fent això. Sí, són ecològics. Les estrelles són ecològiques. Sí, clar. Tot és compostable. Sí, tot s'utilitza per alguna cosa o per l'altra. Doncs, bueno, us haig de fer baixar del núvol. Ja era hora. Ja era hora. Abans d'acomiadar-nos, Joan, Esteve, amb què us heu quedat de tot plegat? Doncs mira, jo hem començat la conversa parlant de la necessitat d'entendre les estrelles
per entendre'ns a nosaltres mateixos, no? Per saber d'on venim. Clar, entendre l'estrella és saber d'on venim. Per tant, les estrelles estan vinculades a l'origen de tot plegat i de la vida, no? Podríem dir, en aquest sentit. L'altra cosa, m'ha cridat molt l'atenció, Joan, lo de les zones fosques, altrament dites bressols, i que després han derivat en un núvol. No? Era la zona fosca aquesta, el bressol de la vida i el núvol. Una altra cosa que has dit, Gemma, que ho podríem aplicar també a la nostra vida quotidiana, és que la gravetat ho determina tot. La gravetat ho determina tot. No sé si avui has tingut un mal dia o... és així. Però realment sempre la gravetat, no? Bueno, sí, va. Sí. És molt important. És important. I una altra cosa que deies, el col·lapse, no? Has parlat del col·lapse que apareix sempre abans de néixer. Hi ha com aquesta cosa de, clar, un col·lapse és com... També és el que passa quan mors, no? Que el sol col·lapsarà algun dia. Mm-hmm. I és que, però després has dit que tornarà a néixer, a crear vida, no? I és com que el col·lapse, no? La catàstrofe, sempre ve abans d'una cosa, doncs, un naixement o tot. I, per últim, m'ha agradat molt també això dels residus, no? Que ara comentàvem. El sol o l'estrella, no? Que genera al voltant aquest cinturó d'asteroides... Uh-huh. I de residus, i que m'ha fet molta gràcia perquè al final som una desferra, som el que ha sobrat, no? Nosaltres. Sí, jo també aquesta idea és la que més m'ha quedat. Parlant d'això de la pols d'estrelles, sí, no, aquesta mena de cosa de que tots els estels, el cel, les estrelles que veiem, com a el nostre referent, no? Les nostres ànimes que... I... Amb això no m'ha quedat tan clar, veig que la cosa és més complicada i som més desferres que... O que hem sobreviscut a l'atracció, a la superatracció d'aquesta estrella i som una mena de sort abocats al mateix, però... Sí, m'he quedat més que amb conclusions que em venen, m'he quedat amb molts dubtes del que parlar. Amb més preguntes, no? Però és veritat que havíem de parlar del naixement i de les estrelles, i això sí que és veritat que hi ha molt paral·lelisme, o és que tot és el mateix, que és que com neixen les estrelles és comparable a com es trenca un ou, a com sortim d'un úter, a com... floreix una flor, o com surt un brot, d'aquesta mena d'accident, de cop, però la vida s'escapa, i en aquest cas he entès que no s'escapa llum fins que l'estrella no és estrella, no? Sí, bueno, en general sí, però hi ha una mica abans, l'únic que no he entrat en molts detalls. Sí, en general sí, és que no. Vale, segurament. No, però és que, clar, vull dir, tot de... es pot anar a filar molt prim, saps? Llavors, doncs, si filem prim, hi ha llum abans. On comença, saps? La vida? Hi ha llum abans. En quin moment es pot considerar? Sí, sí. El que passa que això, tens la llum, però està tapada també. Vale. Doncs bé. La llum com a vida. Això és una cosa que s'ha quedat pendent, parlant de les estrelles. Però, i em queden molts dubtes, però suposo que serà un altre dia. Sí, sí, perquè... Bé, doncs fins aquí el capítol de la veu còsmica d'avui. Recordeu, una trobada local, de base universal, de mires telescòpiques i d'importància relativa. Sapigueu que podeu trobar aquest i altres programes a YouTube, iVoox i Spotify. I ens acomiadem avui amb la interpretació musical de Joan Garriga sobre el nostre tema, el naixement de les estrelles. 1, 2, 3 i... matí, recordant allò somiat, des que renaixem al llit i alcem el cos descalçat i la vida s'accelera com els núvols. Volem brotar cada nit cap a l'ocàs, intentant menjar el demà, desitjant-nos caure pel forat i nedant per dins del pap.
quan la vida perd frontera. També volem brotar. Cada dia al dematí, cada nit cap a l'ocàs, volem brotar. Cap a l'ocàs, ja. Volem brotar de sol i pluja, de lluna i vent, de mel que ens puja i també d'amor calent. Volem brotar pels ulls i el flaire, en cada mà un brot en l'aire, per cada orella una fulla oberta, genolls i peus, traient branca verda. Volem brotar cada dia al dematí, cada nit cap a l'ocàs. Volem brotar des que renaixem al llit i alcem el cos descalçat. Volem brotar.